L'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris ha configurat recentment la seva nova Junta de Govern. Aquesta entitat històrica contribueix des de 1983 a la recuperació i conservació de la memòria material i immaterial del districte. Parlem amb Arnaldo Gil, nou president de l'entitat. Soc l'Arnaldo Gil i actualment soc el president de l'entitat de l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris. De moment, poc ha canviat perquè porto tota la vida en l'arxiu i porto de president 2 setmanes, o sigui que poca cosa ha canviat encara. Pues com a nou president, és que nosaltres l'entitat no és presidencialista, és una entitat que es basa més en la gent, tenint un consell assessor que és la que dirigeix l'entitat entre assemblea i assemblea, però el repte que tenim és, com sempre, és el repte digital per un costat i un possible traspàs que podíem fer a un altre lloc del districte, que seria Can Valent, que no estem pendents, no sabem res encara, és una possibilitat. Però més que una altra cosa, és això, és per un costat la part de digitalització i per un altre costat també ens estem donant compte de que la gent es pensa que som una empresa o part del funcionari, o part de l'administració. El que volem fer una campanya per donar a conèixer que nosaltres som un arxiu de la gent, som una entitat privada, però creada des de la base, perquè nosaltres procedim del moviment veïnal. Home, tenint en compte que nostra entitat es va crear l'any 1983, abans que es creés el districte. Nosaltres el que volíem era recollir tot tipus de documentació que es podria perdre i recuperar també la memòria històrica del nostre districte. Clar, nosaltres pensàvem que n'hi ha arxius municipals, n'hi ha moltes institucions que tenen arxius, però aquests arxius no recullen el que nosaltres, que és la història viva de la gent del barri, de les entitats. Nosaltres tenim molta documentació que no existiria avui en dia i creiem que hem fet una labor molt bona. Per què? Perquè ja tenim recollit tota una memòria del barri i són un referent no només aquí al nostre districte, sinó també a tot el que és la ciutat de Barcelona.